S'ha acabat una sessió d'entrenaments lliures d'aquest Gran Premi d'Itàlia ens n'hem anat aquí, darrere del, dels boxes, per veure què és el que fan els tècnics de Pirelli. Aquí ho veiem, amb un escalfador, un secador d'aire calent i aquesta mena d'espàtula, el que fan és retirar tota aquesta goma que ja ha sofert el seu procés químic i que, per tant, ja està fora d'ús, treuen aquesta primera capa que ha deixat a sobre i que s'ha enganxat i que queda permanentment a sobre el pneumàtic per tal de que per un costat de estigui o quan el tornin a utilitzar aquest joc de rodes estigui en perfecte ordre de marxa i segonament per poder analitzar quin és l'estat del component i quin és l'estat del desgast. Aquests foradets que veieu aquí són els que fan servir els tècnics de Pirelli per registrar, per mesurar la quantitat de goma que es va gastant durant cada sessió d'entrenaments o durant cada sortida que tingui els pneumàtics a pista. Primer miren les pressions, després hi miren les temperatures, aquí medeixen el desgast i totes aquestes dades conjuntament amb les que els els equips són els que permeten als homes de Pirelli definir i determinar quins són els índexs de degradació i el comportament d'aquests pneumàtics en una pista tan complicada per ells com és la de Montse.